El primer convidat d'avui serà el que ara mateix els presentarem, una persona que va néixer i va viure a Almeria fins als 15 anys. Als 15 anys va venir a viure a Barcelona i el seu seria un cas típic, si no fos perquè quan va arribar a Catalunya ja coneixia intensament la música que es feia en català. Ara és fotògraf, es dedica a retratar els que eren els seus ídols de joventut. Rebem Juan Miguel Morales. Benvingut. Quins són els primers discos en català que compra vostè a Almeria? Segurament Joan Manuel Serrat, els discos de Joan Manuel Serrat. Ara que tinc 20 anys, Serrat 4... Era més conegut, més popular. Exacto. I a part és el cantant de la cançó que presenta a nivell estat espanyol el que és el moviment de la nova cançó. Exacte. Però després en va comprar d'altres. Sí. Jo no sé si era fàcil trobar-los a Almeria, aquests discos. Sí, sí, por supuesto, en los 70, el movimiento de la nueva canción y la discográfica Edixa, que existe aquí, era un movimiento fuerte, era una discográfica fuerte, y aparte, en el Estado español había curiosidad por lo que estaba pasando, en Cataluña, y era fácil encontrarlos, no solo a Serrat, sino incluso a discos que ahora mismo son de coleccionista, como... no sé, gente del jazz rock, que aquí fue un género que se desarrolló bastante y muy bien además, pues como Barcelona Traction, no sé, etcétera, etcétera. Sí, era fácil encontrar cosas. Coneixes que la prehistòria de la cançó catalana. Bueno, generalmente conozco la cançó catalana y la de la americana también. Ja. Hem de dir que el nostre convidat, en Juan Miguel Morales, als 12 anys ja feia un fanzine, una mena de revista, d'aficionat, evidentment, on ja entrevistava els seus ídols, aleshores. Per exemple, ja entrevistava Serrat, Aute, Carlos Cano, gent de tota mena, diguem que de nova cançó, no solament català, sinó de la resta de l'espanyol. I quan el veien a vostè tan jovenet, amb els 12 anys, que els anava a entrevistar, què deien? Se'l prenien seriosament, sí? Sí, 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 s'enrotllaven bé. S'enrotllaven bé, i això és important. Als 15 anys, dèiem, va venir a Barcelona. Sí. I aleshores ja comença a col·laborar amb diferents mitjans de comunicació, fent de fotògraf, i també comença a col·laborar amb ràdios lliures, allò que abans en deien ràdios underground. Sí, sí, sí. Gairebé ràdios pirates. Sí, tiene todo un catálogo de nombres. I vostè ja feia crònica de cançó catalana. Sí, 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 porque es el género que a mí más me interesa. Digamos, la música popular en general y la cançó es un género pues un tipo de música popular rica, variada, y sí, me interesaba. Entonces sí, hacía programas de cançó catalana, es cierto. No hi ha cap problema. Diguem que va fer vostè una exposició, una primera exposició, amb fotografies d'aquells cantants catalans, de gent, no tan sols de cantants, sinó gent que tenia relació amb el món de la cançó catalana, em va fer una exposició i un llibre. El llibre que tenim aquí, fotografies de Joan Miguel Morales, retrats de cantants i músics. Si vostès m'ho permeten, i si vostè m'ho permet, n'ensenyarem alguns, esclar, tots no, perquè seria massa llarg, això. Però aquí tenim, per exemple, un dels més recordats intèrprets de cançó catalana, l'Ovidi Montlló, desaparegut fa molt poc temps, malauradament. És un bon homenatge, és una molt bona fotografia, com vostès poden comprovar. I anem passant full i anem veient altres fotografies d'aquest àlbum. Per exemple, aquí hi ha una fotografia molt maca, també. Estic ben segur que li agradaria, que li haurà agradat a la Guillermina Mota veure's amb aquesta fotografia, amb aquesta expressió tan viva d'ulls, i amb aquest gest gairebé entre melancòlic i divertit, que és una de les característiques peculiars de la Guillermina. Aquest sentit de l'humor, que a vegades sembla que estigui tristona, i no. Està amagant un somriure molt irònic. Aquí tenim a dos grans intèrprets de la música de Catalunya, el seu admirat Joan Manuel Serrat i el mestre Verdagí, que ha col·laborat, el mestre Verdagí, amb gairebé totes les produccions dels artistes catalans, perquè és un dels guitarristes més importants del país i de més enllà, i de part d'Andorra, gairebé. Una fotografia d'un personatge no tan popular, que és, si no ho recordo malament, la Laura Aymerich. És la guitarrista, l'acompanyant de tota la vida de Lluís Llach. De tots els grandes, de Lluís Llach, sí. Especialment de Lluís Llach, l'acompanyant de sempre, la tata del Lluís Llach. I la Laura han sigut present sempre en tots els seus recitals.
Si anem buscant alguna més, aquí tenim una fotografia que no sé... Jo és que em va semblar reconèixer-los a tot, potser m'equivoqui amb algú. Per exemple, amb aquest. En Jaume Arnella. És en Jaume Arnella, oi? Bé, un dels grans mestres del folk, que va iniciar el moviment folk, que va ser el predecessor de la cançó catalana, del que deien la nova cançó catalana. Un home amb una activitat sorprenent, d'una gran pedagogia, i aquí recordem moltíssim. I va, una darrera per no passar-nos massa estona, tampoc, perquè, si no, ja podríem fer un monogràfic, eh? Aquest que està amagat aquí amb aquest jersei, tothom el coneix, no que sí? Segur que ja l'han reconegut des de casa seva, també. És en Lluís Llach, o no? Sí. Sí, eh? Sí, és inconfusible. En Lluís Llach, fotografies magnífiques, vostè ha sabut... Ha intentat i ha pogut copsar realment la personalitat dels artistes mitjançant les seves fotografies, que no és fàcil, no? Això se n'han de fer moltes o l'has de tenir molt pensada? Vostè els demana que es posin com ells vulguin o com vol vostè? Bueno, hay un poco de todo, depende. Depende de la relación que se establece con el personaje. Primero, en esta colección de retratos que ahora mismo estás enseñando y de la que hablamos, hay detrás pues un trabajo, pues eso, de años de conocimiento de su trabajo, ¿no? Y de respeto. Entonces, a partir de ahí, esto supongo que se imprime y que es un elemento fundamental en la relación que se establece con el personaje, ¿no? Entonces, pues sí, a veces tú llevas ideas que quieres representarlo de un modo, pero bueno, son personajes con una personalidad inmensa, ¿no? Entonces, pues pone mucho su parte. Todo depende. Aquí en tenim d'altres, molt més grosses. Aquesta és de... Paco Ibáñez. El senyor Ibáñez? Sí. Aquesta és més maca. És un recital, això? Sí, és un recital. És el concierto que se hizo en homenaje a Ovidio Montllor en Sant Cugat, poco después de su muerte. Ja. Una altra, vinga. Anem passant-les per aquí al darrere. El senyor La Borradeta. Ah, és que n'hi ha dues aquí. Vinga, per parts. Primer, el senyor La Borradeta. Sí. El veiem? Sí, La Borradeta. La Borradeta que dejó la música. Hace unos años hizo un LP en directo en la que anunciaba su retirada, ¿no? Y sin embargo, a partir de entonces, está haciendo los mejores discos de su carrera, está interpretando mejor que nunca y realmente parece ser que está más fértil que nunca, ¿no? I ara veurem, no s'estranyin aquí, eh? Veurem un autor que ha cantat en català, recordem-ho, el Luis Eduardo Aute. Sí, grava un single. Sí, senyor, amb cançons en català, Roses en el mar, em sembla recordar Roses en el mar. Rojo sobre negro, hizo una versió en català. I aquí, amb el senyor Aute, jo abans de ser a la fotografia, vull explicar que el senyor Aute, per qui no ho sàpiga, doncs sempre li ha tingut, li atrau molt el món eròtic. És dibuixant, és pintor, i sempre ha fet fotografies eròtiques, ai, fotografies, pintures eròtiques. Per tant, no s'estranyi gent si el veiem aquí amb una senyora magnífica. Y canciones eróticas. Aquí el tenim, i cançons eròtiques. El sexo es una de sus obsesiones. Vostè ho ha sabut trobar, això, eh? Està clar que no hi ha dubte, vull dir que no és que li agradin els canaris, perquè és una altra història, eh? Molt bé. Doncs, escolti, sé que està preparant una altra col·lecció, una altra exposició, amb fotografies de diversos cantants de tot l'estat, no? Sí, estoy preparando una colección de fotografías de 60 personajes de la música popular del País Vasco, de Cataluña, de Madrid, de Andalucía, y se va a editar un libro de esto. Esto lo promueve el Centro Andaluz de la Fotografía, y se hará una exposición que se presentará en Andalucía y después se podrá ver en diferentes puntos de l'estat espanyol. Cal dir que no són cantants, autors molt coneguts, sinó que són gent una miqueta marginal, com Imanol, com Miquel Laboa, Javier Rubial, Javier Crae, Rosendo, Corcovado, etcètera. Sí, sí, sí. És a dir, vostè va buscar els cantautors, gent amb molt caràcter, eh? Sí, bueno, sí, buscando gente que tiene un trabajo interesante, ¿no? O que por lo menos a mí personalmente me interesa. Sí, es gente conocida, pero supongo que depende en qué círculos, ¿no? O sea, no es gente que haga el disco para que suene en la radio cada hora, en los 40 principales, pero es gente que tiene un trabajo continuo de hace años y muy coherente, ¿no? La Raquel nos acompaña. Bona tarda, Raquel. Molt bona tarda. Haurà copsat alguna pregunta del públic referent a les fotografies, potser? Sí, val a dir que quan parlava el nostre convidat que la seva passió, si es pot dir, és en Joan Manuel Serrat, doncs, o un dels seus predilectes, vaja. Sí, és que no hi ha predilectes. Exacte. Bé, però un dels que potser ha destacat més a l'entrevista. Per aquí hi ha hagut rumors que també el Serrat és el que tira més, vaja. I la Montserrat...
Ostres, la Maria. La Maria. Començo no et preocupis. Amb bon peu. Raquel, estem acostumats a aquesta varietat de noms que sense... Jo de veritat, és que ja no sé com fer-m'ho, eh? Hauré de prendre vitamines. Aviam, la Maria compartia amb vostè aquesta passió pel Serrat, però no tothom desgraciadament la comparteix per vostè. No. Aviam, expliqui-ho. A veure, jo tinc dos fills de 15 i 20 anys i no comparteixen aquest gust. Llavors jo et volia preguntar, tu que has estudiat tot això, per què no li arriba a aquest jovent aquest tipus de cançó? Pues porque hay gente que le gusta la ópera, otra gente le gusta el rock and roll, otra gente le gusta la música clásica. Es que sería terrible que Serrat tuviese que gustar por decreto, ¿no? Bueno, es que a mí, con que me agrada desde que tenía 12 años, pues... Sí, pero a mí me gusta también Carmen Linares, y a ti a lo mejor no sé. Sí, a mí me agrada todo. Esto, yo creo que es sano que haya gente que no le guste ni Serrat, ni Lluís Llach, ni... O sea, deja de ser sano cuando no gustan porque hay un desconocimiento de su trabajo. Claro. Bueno, por eso te comentaba un poco cuando me hablabas de que conocía la prehistoria de la música aquí, que sí, y también la americana, porque hay una prehistoria musical que sí que tenemos que conocer por decreto, ¿no? Porque nos la imponen. Entonces, yo pienso que se tiene que conocer el trabajo de lo que está haciendo la gente de aquí, y a partir de aquí que la gente escoja, que no le guste o que le guste. Yo creo que eso es sano, ¿no? Que no le guste Serrat. Home, jo crec que amb el temps els hi agradarà, perquè l'escolta tant... És que si resisteix, és una fan important, crec que arribarà un moment... I pide la serra, tienes que ponerle pide la serra, que aquesta està molt bé. Moltes gràcies, gràcies. Juan Miguel Morales arribarà a temps a l'avió, espero que no se'n vulgui. Un llibre de la Ruth Rentel per l'aeroport, que sempre fan esperar més que aquí la tele, l'aeroport, no es pensi, eh? Moltes gràcies i bon èxit. Gràcies. Gràcies. Gràcies.